Bé, doncs, bon dia, benvinguts en aquesta roda de premsa que ens ha de servir per anunciar i explicar aquest acord de govern que s'ha produït entre els grups municipals d'Esquerra Republicana, del Partit dels Socialistes de Catalunya i de Junts per Catalunya per Palamós i Sant Joan. Un acord de govern que ens permet configurar un govern ampli, un govern estable i que ens ha de permetre seguir treballant i desenvolupant polítiques pel nostre municipi. La roda de premsa s'estructurarà en què jo ara faré una petita introducció inicial amb els grans blocs d'aquest acord de govern. Llavors, cada un dels portaveus desenvoluparà més concretament cada un d'aquests 6 blocs que tenim estipulats dintre d'aquest acord de govern i posteriorment explicaré com ha quedat repartit aquest cartipàs, aquesta repartició de responsabilitats dintre el nou govern municipal. Com dèiem, aquest acord de govern pivotarà sobre 6 grans eixos: polítiques per al benestar, comunitat i una vida saludable, promoció del municipi en tant que referent de turisme i desenvolupament econòmic sostenible, treball en la via pública, carrers, places, espais verds i una mobilitat per afrontar els reptes actuals i futurs tenint en compte tots els barris. El quart punt, impuls de la renovació d'equipaments estratègics cercant figures de cofinançament supramunicipal. Cinquè, impulsar una nova estratègia en la neteja i recollida de residus que permeti un municipi més net i endreçat. I sisè, transformar l'organització interna i la infraestructura tecnològica de l'Ajuntament per millorar l'eficiència i l'eficàcia dels serveis a la ciutadania. També anunciar que dintre d'aquest acord els 3 grups municipals acorden respectar la diferència de posicionament en relació a temàtiques d'àmbit nacional, aquelles referides amb la relació entre Catalunya i l'Estat i també les d'àmbit internacional. Per tant, en aquests punts seguirà mantenint la llibertat en què cada un dels 3 grups pugui expressar-se de forma independent en aquest plenari municipal. I feta aquesta introducció, cedeixo la paraula als portaveus, començant per la senyora Maria Puig, la portaveu d'Esquerra Republicana, perquè expliquin i desenvolupin cada un d'aquests 6 eixos principals que consta aquest acord. Doncs els 2 primers eixos que formen part d'aquest acord es tracten de les polítiques del benestar, comunitat i vida saludable i la promoció del municipi com a referent turístic i de desenvolupament econòmic sostenible. Dins el bloc de polítiques de benestar, comunitat i una vida saludable destaquem avançar en el desplegament de les polítiques d'habitatge, posant l'accent a aquest mandat en els pisos de lloguer, prioritzant les parcel·les municipals de la zona del carrer Enric Vinque, finalitzar l'estudi en els serveis actuals d'atenció social per poder valorar la idoneïtat d'internalitzar els serveis, treballar amb la comunitat escolar per mantenir el nivell de no segregació escolar al nostre municipi i fomentar l'ús de la llengua, impulsar la interlocució i participació amb els veïns en les diferents zones, amb la creació d'assemblees i el treball amb les diferents associacions. I el segon bloc, que parla de la promoció del municipi, consta de diferents punts que diuen compartir objectius amb el sector econòmic local, dinamitzar espais de treball compartit, prioritzar estratègies de desenvolupament que impulsin l'ocupació de qualitat durant tot l'any, l'àmbit esportiu, cultural, patrimonial, aprofitant les infraestructures i el nostre entorn, i seguir treballant amb la formació professional com a pilar d'una ocupació de qualitat, desplegant estratègies que aproximin l'oferta formativa a les necessitats del sector productiu. Aquests serien els 2 primers blocs d'aquest acord que avui compartim amb vosaltres. Convertint amb els blocs i continuant, en el tercer punt parlem del treball de la via pública en carrers, en places i espais verds i una mobilitat per afrontar els reptes actuals. El primer que proposem és impulsar una estratègia i planificació compartida sobre la mobilitat que faciliti la comunicació interna a peu i en bicicleta. Com sabeu, ho estem treballant ja amb la creació de nous carrils bici i amb acotant zones per vianants i que alhora també millori la senyalització i les condicions d'aparcament, tot definint solucions per abordar les necessitats estacionals del nostre municipi. En segon lloc, parlem de contemplar la via pública com un espai comú prioritari, impulsant millores a la il·luminació i l'accessibilitat, així com desplegant projectes integrals de renovació de diferents zones. I ho fem amb projectes globals que incorporin qüestions
vàries com la millora de voreres, enllumenat i reducció de riscos d'inundacions prioritzant dues zones concretes, la Fosca i la Rutlla Alta. En tercer lloc, parlem d'impulsar millores en places i espais verds preparats per l'estada d'oci, lleure i activitat social i cultural. Recordem que arrel de la pandèmia s'ha fet palesa la necessitat de disposar d'espais a l'aire lliure adequats i condicionats. Actualment estem a les portes de posar en funcionament el nou espai de l'Arbreda, però són prioritàries també places i espais infantils dels diferents barris. Com a quart bloc, com avançava l'alcalde, parlem d'impuls de la renovació d'equipaments estratègics. Parlem en primer lloc de desenvolupar projectes d'equipaments estratègics com el passeig, el pavelló, el mercat municipal i el parc del Molí de Vent. També, com bé sabeu, són molts d'ells ja en projecció i amb part del seu finançament compromès. En segon lloc, parlem d'impulsar i fer seguiment de projectes rellevants per Palamós i Sant Joan, com són la renovació de la depuradora, el procés per la construcció del nou hospital i el pla director del port. Parlem de projectes molt importants per Palamós i Sant Joan, però que competencialment depenen d'administracions supramunicipals. Aquí rau la importància que, com a municipi, incidim en aquests projectes i en fem un seguiment molt més estricte. En tercer lloc, parlem d'estudiar la viabilitat de nous equipaments d'aparcament, prioritzant tant la zona del carrer Cervantes com la zona portuària, aprofitant la redacció del pla director del port. I finalment, com a quart punt d'aquest bloc, parlem de treballar amb els espais de trobada i d'activitat associativa, per seguir millorant polivalència i disponibilitat d'espais, especialment per entitats municipals i per potenciar l'activitat social en general, reconeixent així la importància d'entitats i associacions al nostre municipi i facilitant així la seva tasca. Continuem amb els blocs que ens hem plantejat com a acord programàtic de govern. El punt 5 és impulsar una nova estratègia en la neteja i recollida de residus, impulsar precisament com a primer punt un nou contracte de neteja amb renovació total de la maquinària i major mecanització de les tasques, així com aplicar estratègies d'eficiència i millora del servei per avançar en neteja viària. Com a segon punt, impulsar el canvi en el sistema de recollida de residus a un servei porta a porta heterogeni, adaptat a la realitat de cada zona i cada tipus d'habitatge, amb un desplegament calendaritzat que contempli el treball amb informadors i perfils d'educadors cívics i ambientals. El punt 6, i últim d'aquest acord programàtic, és precisament transformar l'organització interna i la infraestructura tecnològica de l'Ajuntament per millorar l'eficiència i l'eficàcia dels serveis a la ciutadania. El primer punt dins d'aquest bloc és simplificar la tramitació administrativa, analitzant i revisant els procediments interns amb l'objectiu que l'activitat administrativa esdevingui més fluida, eficaç i eficient. El segon punt és millorar la interoperabilitat entre les diferents bases de dades corporatives i els serveis d'intercanvi de dades entre administracions per tal d'aconseguir millorar el temps de resposta amb la ciutadania, la capacitat d'anàlisi i l'eficiència en la gestió. El tercer punt d'aquest bloc és impulsar polítiques de paper zero mitjançant la modernització, la tecnificació de procediments i la implementació de dispositius i eines que permetin la generació de documents electrònics directes. I per últim, assistir i ajudar la ciutadania en aquest procés de transició cap a l'administració electrònica. Aquests doncs són els acords bàsics programàtics que ens plantegem en aquest mandat. A nivell organitzatiu, dir que s'ha acordat el fet que, òbviament, la interoperabilitat i la relació entre els 11 regidors és un punt bàsic en aquest proper mandat i, per tant, que hi ha un acord d'organització que obligatòriament haurà d'haver-hi una reunió setmanal de tot l'equip de govern en què s'intercanviarà informació de totes les àrees, que també hi ha la llibertat en els diferents grups per poder fer reunions de seguiment de projectes transversals en un àmbit reduït i, per tant, que només s'hi reuneixin en aquestes reunions les regidories afectades.
I per altra banda també anunciar la creació d'un gabinet d'alcaldia, el qual haurà d'assumir les responsabilitats de situacions no previstes i serà, diguéssim, el canal d'interoperació, de relació més directa entre els 3 grups formants, que en aquest cas estarà format per l'alcalde i els 3 tinents d'alcalde aquí presents, la primera tinent d'alcalde, la senyora Raquel Gallego, el segon tinent d'alcalde, el senyor Raimon Trujillo, i la tercera tinent d'alcalde, la senyora Maria Puig. Més enllà d'aquests acords organitzatius que també queden recollits en el pacte de govern, passo ara a llegir les responsabilitats que com a alcalde delegaré en cada un dels regidors que conformaran aquest equip de govern. Com hem dit abans, a la primera tinenta d'alcalde, la senyora Raquel Gallego, delego les competències en brigada i cementiris, en habitatge i en l'emissora municipal. En el segon tinent d'alcalde, el senyor Raimon Trujillo, les competències en serveis econòmics, secretaria, serveis jurídics, transparència i contractació, i també emprenedoria i Smart City. A la tercera tinent d'alcalde, a la senyora Maria Puig, les competències en medi ambient, residus, patrimoni, arxiu i salut pública. Al regidor Josep Coll, les competències de recursos humans i esports. A la regidora Blanca Suquet, les competències de l'Oficina d'Atenció Ciutadana i Noves Tecnologies i també les competències d'ensenyament. El regidor Antoni Batxiller, les competències de turisme, promoció econòmica i mercats. A la regidora Núria Boteller, les competències de cultura, biblioteca i participació ciutadana. A la regidora Yolanda Aguilar, les competències de ciutat educadora, igualtat i gent gran. Al regidor Josep Santamaria, les competències de seguretat, mobilitat, protecció civil i aparcaments i també competències amb agermanaments. I finalment, el regidor Eduard Riera, competències amb joventut, solidaritat i cooperació i via pública. Com hem dit, aquestes són les competències que delego en cada un dels regidors i també anunciar que la Junta de Govern local quedarà formada per mi mateix, per l'alcalde, per als 3 tinents d'alcaldes, la senyora Raquel Gallego, el senyor Raimon Trujillo i la senyora Maria Puig, i també els regidors Josep Santamaria i Toni Batxiller. Abans de passar a l'apartat de preguntes, per si algú dels mitjans vol fer alguna pregunta, passaré la paraula ara a cada un dels portaveus dels 3 grups que també volen expressar la seva opinió en aquest aspecte del pacte. Bé, gràcies, alcalde, per la introducció feta. En nom de Junts per Catalunya, en primer lloc expressar aquesta felicitat per poder treballar pel nostre municipi, per Palamós i Sant Joan, i també haver-ho pogut fer amb aquest bon ambient des del primer moment, que creiem que també cal destacar, i nosaltres també ens hem d'explicar. I precisament per això volem expressar-nos dient que com ha anat tot. Al setembre vam demanar la dimissió de l'alcalde, una dimissió que des de l'equip de govern en el seu moment no es va creure oportuna i es va decidir esperar la resolució judicial. Aquest fet va portar el nostre grup a parlar de bloqueig. El bloqueig permanent ens abocava a 4 anys de paràlisi que no ens podíem ni ens podem permetre. Vist aquest posicionament i amb la proposta de la candidatura d'Unitat Popular de la moció de censura de l'alcalde, que no a l'equip de govern, vam treballar els 3 partits de l'oposició, SOM-hi, CUP i Junts per Catalunya. Com sabeu, aquí falta un partit que va gestionar-ho directament la cap de l'oposició. Aquesta moció tenia per objectiu destituir l'alcalde del seu càrrec i ben aviat es va començar a parlar de cadires. En aquest joc, Junts per Catalunya no hi volia entrar. A més, la governabilitat era inviable, doncs la CUP no volia entrar a un govern alternatiu i, per tant, el govern de SOM-hi i Junts no hauria sumat els 9 regidors per fer la majoria. Aquest govern, doncs, s'hauria vist abocat a un segon bloqueig. Davant aquest atzucac, els afiliats i membres de la candidatura demanem a l'alcalde fer un pas al costat i ens oferim per donar un pas incòmode per responsabilitat i estima al nostre poble. Això implicava l'entrada de Junts per Catalunya al govern municipal, negociar els pressupostos, però també les ordenances fiscals. Vist que no arribava el pas al costat, que la ciutadania demanava treballar d'una vegada per totes pel nostre poble, que ho necessita i que nosaltres tenim disponibilitat
projecte i voluntat, hem treballat la nostra entrada al govern de coalició del nostre poble aportant, com heu vist, molts punts programàtics per millorar Palamós i Sant Joan, com també han fet els companys de govern. En política cal negociar. Negociar implica renúncies, sempre pel bé comú. I ara tenim l'oportunitat de fer realitat el Palamós i Sant Joan que volem amb una majoria àmplia d'11 regidors, on de ben segur tots i cadascun dels ciutadans de Palamós i Sant Joan es poden sentir representats. A nosaltres ens emociona pronunciar aquesta frase i els companys i jo us podem assegurar que donem aquest pas atrevit i valent per millorar la vida de tots. Hi ha voluntat de canvi i ho hem fet amb generositat i moltes ganes perquè ens estimem el nostre poble. Vull destacar que aquests dies hem vist un molt bon ambient de treball entre els companys d'Esquerra i del Partit Socialista i això ens ha fet decidir entrar tenint en compte que sempre hi ha hagut bona voluntat i també aquesta entrega i disponibilitat per poder sumar plegats. Vull destacar en aquest punt també que aquest bon ambient no l'hem vist amb tots els grups, segurament perquè s'han prioritzat altres coses, però en qualsevol cas nosaltres hem prioritzat Palamós i Sant Joan. Ens hem fet una pregunta que ens porta a estar avui aquí i és quin Palamós volem deixar als nostres fills. Així doncs, els companys de Junts per Catalunya ens posem a la disposició de l'alcalde, de la tinent d'alcalde, de la tinent d'alcalde i també de tots els regidors del govern, amb fidelitat, amb compromís pel nostre municipi i, com no podria ser d'una altra manera, doncs, també dels ciutadans i ciutadanes de Palamós i Sant Joan. Bé, des del PSC hem mantingut sempre, com sabeu, un criteri objectiu d'estabilitat i de formar un govern fort. Com recordareu, durant les negociacions prèvies al ple d'investidura ja vam posar de manifest el fet que havíem tingut una molt bona entesa tant amb Esquerra com amb Junts i així ho vam dir, de fet, en el nostre discurs d'investidura. En aquell moment ens trobàvem amb un projecte de govern que, a través d'un pla de mandat, fusionava les nostres propostes i posava fil a l'agulla a grans reptes que tenim per davant. En aquell moment donava un punt d'inici en el que formàvem un equip de 8 regidors amb reptes importants i el que deien en el seu moment amb grans inquietuds pel fet de venir d'un govern amb majoria i el fet que havíem de sumar 8 persones diferents amb 2 projectes diferents i per tant calia establir un vincle de confiança. Aquell dia ho fèiem 8 regidors, en aquests moments el que fem és ampliar l'equip de govern amb 11 regidors, amb el nou repte d'establir aquest nou entorn de confiança i bastir complicitats que ens permetin uns eixos de treball comuns i consensuats. Us he de dir que tant els companys com jo mateixa confiem que l'entrada a govern d'un nou grup permetrà una continuïtat en aquesta nova manera de treballar i de gestionar. Quan has de bastir complicitats significa un treball intern intens i, com deia ara fa un moment el company, la lleialtat és fonamental i per tant hem vist que durant aquests temps, aquestes setmanes de treball intens, hem pogut bastir aquest pla de mandat que ens ha de sumar esforços i per tant sabem que els reptes i els projectes són menors, però també creiem que amb aquest reforç complim la nostra voluntat d'establir el que dèiem al principi, un govern estable i un govern fort. Per tant, només podem dir benvinguts Raimon, Blanca i Josep. Els reptes són molts i per tant creiem que entre tots plegats podem fer-ho possible. Moltes gràcies. Agrair el suport als grups disposats a negociar i arribar a acords. Aquí ens trobem 3 grups que ho han fet possible. Per Esquerra és un acord d'estabilitat, ho deien els portaveus dels altres grups, un acord d'estabilitat per governar, per tirar endavant el dia a dia, per fer-ho d'aquesta manera compartida, però també volem destacar que és un acord que amb aquesta estabilitat permet tirar endavant pressupostos i per tant també garantir projectes que per Esquerra són molt importants. Ens ofereix una capacitat i una estabilitat per impulsar un nou sistema de recollida i millores necessàries al servei de neteja, ho diu aquest acord, garantir el desenvolupament de finançament per projectes que també apareixen en aquest acord, com el passeig, el mercat o els carrils bici, que ja tenien finançament i tenien un calendari concret d'execució. Garantir serveis diversos a diferents àrees de l'àmbit cultural, social, esportiu, suport a les entitats, als esdeveniments que ens fan singulars, garantir polítiques de joventut i participació, també s'esmenta en aquest acord, tirar endavant projectes d'habitatge que s'han d'acabar d'impulsar, com la cooperativa o els pisos de lloguer, que també formen part de manera destacada
en aquest acord. Seguir aplicant millores en comunicació, en atenció, en accessibilitat, continuar millorant asfaltatges. Per tant, el que volem explicar és que no és un acord per seguir sent-hi, sinó un acord per fer. Un acord per fer, certament, de manera compartida amb els grups que som aquí, i atensant la mà, també volem afegir des del nostre grup, atensant la mà als grups de l'oposició amb valors democràtics que posin al centre Palamós i amb qui estarem disposats a incorporar màximes visions perquè sigui aquesta representació al màxim representativa i el més oberta possible. Per tant, agrair, donar la benvinguda als nous regidors i es farà un camí d'estabilitat i de bon fer com porta aquest acord. Agrair als tres grups haver pogut arribar a aquest acord. Ens enfrontem a reptes importants en aquests 4 anys. Són 4 anys importantíssims pel municipi de Palamós i Sant Joan, amb projectes que tots 3 portaveus d'on heu esmentat i que al final tenen un únic objectiu, que és fer que la vida de la gent de Palamós i Sant Joan sigui més còmoda i, per tant, pensat única i exclusivament per ells. Tenim un repte important, amb un govern ampli, cal parlar molt, cal consensuar molt, però m'ofereixo en primera persona i estic segur amb la predisposició de tots 11 regidors que segur que treballarem bé, treballarem coordinadament i al final els resultats es veuran reflexats en el nostre municipi i al final amb un benefici directe per tota la gent de Palamós i Sant Joan.